L'editorial Nanit ha tret un llibre infantil basat en la cançó Tu fas, del grup musical d'arrels terrassenques Doctor Prats. Aquesta és la setena experiència de l'editorial, que ja ha fet 6 contes il·lustrats per a infants a partir de cançons dels Pets, Xarango o Els Catarres, entre d'altres. Llavors convertim la proposta en la cançó text, els hi passem al grup, que els hi sembli bé, que hi afegeixin, que treguin, que sentin que aquest conte representa la seva cançó, no? Perquè potser ells l'han pensat d'una manera i nosaltres quan el convertim a text, no, la idea no és marxar de la cançó, al contrari, seguir la mateixa línia. I després parlem amb la il·lustradora, sempre triem una il·lustradora per cada cançó en funció del que transmet la música, que transmet la cançó i el conte, i aquí a partir d'aquí comença un treball molt en equip. Compartir la família, amb la família la música que escolten els nens, perquè al final són grups pensats per gent gran, o, no? Però que els nens escolten doncs, a l'escola, no? Ara la festa de Carnestoltes, doncs, no? Sents al pati doncs, que sona xarango, catarres, oques, grasses. I llavors és amb aquesta idea doncs, que els nens entenguin, no? Què vol dir la cançó. El llibre il·lustrat per Laia Carrera està ambientat en una família de formes i colors diversos, amb una iaia molt divertida com una de les protagonistes. Per la seva banda, els Doctor Prats, que es mostren satisfets amb el resultat final del llibre, els ha servit d'experiència i de porta d'entrada a un espectacle familiar que estan preparant. Contes que avui en dia tenen molta popularitat entre el públic infantil perquè són contes d'una altra manera, no? La il·lustració té moltíssima importància i que una lletra de Doctor Prats, d'una cançó de Doctor Prats, estigués acompanyada d'unes il·lustracions tan guais i del conte com l'han escrit elles, doncs és superguai. Bueno, estem molt contents. D'un punt de partida, que era una cançó, que era Tu fas, doncs elles van començar a indagar i va servir d'inspiració com per crear una història tan bonica, no? Que al final doncs, és com una ampliació del que podria ser la cançó, no? Una interpretació diferent i que ens sembla superadequada. Hem anat veient trets, podríem dir, de Doctor Prats en el llibre, que ens hem sentit molt identificats, evidentment, i com deien els meus companys també, doncs estem molt contents d'haver pogut fer aquesta cançó, que hem cantat tantes i tantes vegades per públic doncs, més adolescent o més adult, en aquest cas doncs, enfocada a un públic més familiar. Sí, sí. L'editorial Nanit traurà per aquest Sant Jordi una nova col·lecció de cançons contades per a infants més petits, uns contes en format infantil fets a partir de cançons de formacions musicals que habitualment ja treballen amb un públic familiar.